Senyor Salvador Vergés i Tejero. Molt bé, gràcies, president. Després d'aquesta defensa tan espanyola, miraré de fer jo la defensa des de la nació catalana. I, de fet, Catalunya, de sempre, històricament, hem set una nació de comerciants. Ja només si fem referència al Consolat de Mar del segle XIII, l'aportació que va representar això per la història de la humanitat, diria, per al món, doncs ho tindrem clar. Per tant, nosaltres, Junts per Catalunya, evidentment que estem a favor de comerciar amb el món, d'estar oberts al món, evidentment sempre comerciant amb democràcies, i és en aquest marc en el qual, des de la Unió Europea, nosaltres no vam estar en contra de determinats tractats, com per exemple el Mercosur, perquè volem tenir aquesta voluntat d'obertura al món, de poder comerciar, no només importar, estem parlant també d'exportar cap al món. Si fos ara ho votaríem en contra? Doncs sí, ja ho assumeixo jo. Jo mateix era el responsable d'Agricultura en la legislatura passada, i si fos ara tal com hem vist que això afecta la pagesia, ens hauríem posicionat radicalment en contra. Això ho vull deixar clar. És un tractat que, si l'analitzes, hi ha sectors que se'n veuen beneficiats, i això també ho hem de dir, no la pagesia, però sectors com la química, com la maquinària, l'automoció, la farmacèutica, són sectors que poden veure's beneficiats, és així. Però, en canvi, quan analitzes el primer sector, t'adones que, sobretot, el boví, l'aviram, l'arròs, les taronges, els cereals, etc., són sectors productius que es veuran afectats d'una manera letal. I cal filar molt prim, perquè l'altre dia em deien en una fira, un em defensava que els del sector de l'oli sí que els aniria bé el Mercosur. Doncs, quan ho estudies en detall veus que no, perquè si bé en l'últim exercici que hi ha dades el 8,2% del que s'exporta de Catalunya amb oli al món, el 8,2% va als 4 països del Mercosur, això és així, per tant, una política d'aranzel zero els podria beneficiar. També és veritat que amb aranzel zero l'entrada d'oli de soja cap a Europa seria massiva i això, indirectament, afectaria també les exportacions de Catalunya amb oli d'oliva cap a Europa. Per tant, el que guanyaríem per un costat ho perdríem 10 vegades per l'altre. Per tant, s'ha de filar molt prim a l'hora de mirar si ens beneficia o no ens beneficia. En aquest cas és evident que, en general, tot i que pugui haver-hi algun sector que sí que en pogués treure profit, en general pel primer sector és absolutament un greuge el text actual del Mercosur tal com està concebut. Nosaltres, com a Junts per Catalunya, hem presentat esmenes de reforç, el que una mica ja expressa aquesta moció, en el sentit de dir que hi estem en contra pel que suposa per la pagesia, pel que suposa pel primer sector. No estem en contra d'una manera essencial dels tractats comercials, de cap manera. Estem en contra dels termes actuals d'aquest acord, d'aquest text actual, perquè perjudica, evidentment, a la pagesia i de cap manera la pagesia pot ser moneda de canvi. Li agraeixo a la diputada d'Esquerra Republicana, la Montse Vergés, que ens hagi acceptat l'esmena 1 i l'esmena 2. No ens ha acceptat l'esmena 3, que de fet el que feia era simplement anar en la mateixa línia, de dir que nosaltres el que demanem és una minoria de bloqueig a la Unió Europea contra el text actual d'aquest acord del Mercosur perquè perjudica la pagesia. I posàvem, diguem-ne, aquest afegitó al final. Heu considerat que ja estava dit en altres punts, d'acord, cap problema, ho votarem tot a favor igualment, però també sí que volem explicar que nosaltres, prèviament a la iniciativa que heu tirat endavant des d'Esquerra Republicana, vam presentar una proposta de resolució a la Comissió d'Unió Europea i Afers Exteriors sobre el Mercosur, afinant bé el nostre posicionament. I allà el que diem és que hi ha d'haver-hi clàusules mirall, o sigui que els requisits ambientals, sanitaris, fitosanitaris que es demanen als productes que importarem de fora siguin els mateixos que es demanen als nostres productors d'aquí, però no només. Encara que es complís aquesta qualitat d'aquests productes, que diguis està blindat, està assegurat, que és complicat, això és una mica utòpic perquè a nivell de duanes ja sabem que és complicat d'assegurar-ho, però encara que puguis assegurar que la qualitat d'aquests productes serà la mateixa, doncs si aquí ja ens ho podem produir o aquí ja en tenim estoc, que no s'incloguin en aquest tracte de lliure comerç d'aranzels zero, perquè igualment els nostres productors ho patirien, no? Estarien en igualtat de condicions qualitatives, però arribarien aquí uns productes que segur a nivell de cost serien molt més barats i per tant enfonsaríem igualment les nostres explotacions ramaderes i agrícoles.
També en aquesta proposta de resolució, quan es substanciï, veuran que defensem que el 100% de les IGPs, de les denominacions d'origen i indicacions geogràfiques protegides, quedin blindades per al text futur que es pugui renegociar d'aquest acord. Moltes gràcies.